Aquesta fira que se farà dia 7 i dia 8 de Cas Simón Rural és una fira necessària per demostrar als ciutadans que els caçadors i els, i els és una cosa necessari. Fa 25 anys que s'ha fet fer aquella fira, s'havia abandonada perquè ha estat, aquest darrer any la caça ha estat perjudicada pel tema polític i el que volen fer és demostrar que els caçadors segueixen per en que hi ha força, que el món es viu i per això fem aquesta fira per demostrar tot això. Jo el primer de tot que vull comentar és que estem contentíssims que el Consell Insular pues, hagi pensat en si per ser un pardo per poder fer aquesta fira, diríem, agrícola, ramadera i també del món, del món rural. Jo jo crec que serà tot un sèrie i un èxit. Es tornava a recuperar aquesta fira de sa casa i fer-la aquí a Cipollomassó en Pardo. Hi ha activitats per a sa gent més petita i també per a sa gent més gran. Jo només me queda convidar a tota sa gent de Mallorca que vengui a sa fira dia 7 i dia 8 entre dissabte, que començarà a les 4 de sora baixa fins a la vespre, i el diumenge que començarà dia 8 a les 10 de matí fins a la vespre, perquè venguin a gaudir totes aquestes activitats que se faran a Cipollomassó en Pardo veure totes aquestes exposicions que se faran, veure tota aquesta gastronomia que també se farà vinculada en el món de sa casa i jo crec que seran dos dies extraordinaris per la gent de Mallorca per poder disfrutar. I en hora en bona, molt especial, per en Pedro Bestar per veduir aquesta iniciativa de tornar a aquesta fira de sa casa que realment s'havia deixat de perdre i que crec que Palma i Mallorca se mereixen una fira com aquesta. Jo com a director insular de casa estic molt content de poder participar una altra vegada a s'organització d'aquest aquesta fira de la casa i del món rural que fa tant d'any que no es fa. Sempre record de petit i de tot sent anant a aquesta fira amb moltes activitats, amb moltes exhibicions, molts expositors que donaven a conèixer tot el que és el món de la casa i del món rural. Per tant, per jo és un orgull poder viure aquests moments i són un moment més que necessaris, un moments que vivim que la societat, per desgràcia, de cada vegada desconeix més lo que és la relació entre el món natural, el món rural i la societat. Per tant, és molt important que donem a conèixer, a través d'aquests actes aquesta ruralitat i sa casa. Creo que vale la pena important i és interessant per a la gent que externa que no coneix el món de la casa i això pues. I també pues dar a conocer nostres associacions, de les que estamos aquí a Mallorca. El món rural i l'agricultura, aunque no lo parezca, està més viu que nunca i creo que estos eventos són importantísimos per dar a entender a la gente la importancia en sí mismo de ellos y para promover y enseñar a los jóvenes, que son los que van a venir detrás nuestra, que la caza y el mundo rural pues sigan muchísimos años más, porque sin ellos creo que no somos nada. Y esperamos que venga muchísima gente, del nuestro club va a venir bastante gente. També podrem veure carreres, tant hi haurà carreres de ponis, que això són nins i nines que també els manen, i després també hi haurà una carrera de dames i una carrera d'amaters. I això també és una al·licient més perquè la gent també pugui venir. Hi ha una exhibició que és sorpresa, que no la diré, i més que nada poder disfrutar amb nosaltres, després també qualsevol explicació que necessiten sobre ells, sobre els nostres aves. Algunos de los cetreros van a hacer demostraciones de vuelo, demostraciones de cetrería, para que la gente entienda cómo es este mundo, que no es simplemente tener un ave tan bonita como esta en el puño, sino que hay algo más que se emplean para darle una vida digna, que al final es la caza. Ellos no necesitan a nosotros para cazar y nosotros a ellos.